Després d'haver-se fet les caixes niu, ja fa gairebé un mes, era l'hora de col·locar-les en el bosc perquè els ocells, concretament les mallerengues, poguessin fer niuada. El taller va començar a les 10 del matí, on ja esperaven les caixes niu per ser penjades. Abans d'anar a penjar-les, l'encarregat del taller, Pau García, ornitòleg, va fer una petita explicació del que es faria durant la sortida. Un cop va acabar l'explicació, va ser l'hora d'iniciar la passejada familiar cap al bosc, que es troba al costat de Pompeu Fabra. Quan ja es va arribar, Pau García va acabar d'aclarir com s'havia de penjar les caixes. Després d'haver-se penjat la primera caixa niu, era el torn de les altres. Les famílies van ser les encarregades d'escollir el lloc on les volien penjar. Les condicions van ser que havia d'haver una separació d'uns 80 metres entre elles i no podia estar en llocs on es donés sempre el sol o l'ombra. La passejada va durar aproximadament 2 hores. Ara només hauran de passar 2 setmanes per poder saber si els ocells han fet niuada en les caixes niu. Sí, avui no cal que et fa...